El paisatge mediterrani ha experimentat canvis importants en les darreres dècades. Aquests canvis són conseqüència de l'evolució natural de la vegetació sobre territoris amb una intensa activitat humana en el passat, la població de la qual s'ha desplaçat des de l'interior cap a la costa i dels pobles a les ciutats i, per tant, abandonant activitats agràries tradicionals sobre les àrees rurals i creixent d'altres activitats en les zones urbanes. La present investigació de la qual anem a parlar ha tingut com a objectiu quantificar i interpretar els canvis en el paisatge de la comarca de la Safor des dels anys 50 fins a l'actualitat, mitjançant la fotointerpretació de les principals cobertures i usos del sol sobre quatre imatges històriques que daten de 1956, 75, 2000 i 2020, amb una intensitat i escala de mostreig adaptada a l'escala comarcal. Hola, molt bona vesprada. Esta és la introducció de l'assumpte que avui posem damunt de la taula en este temps de magazín. El saludem des de l'hotel RH Bairena en Spa de la platja de Gandia. Interessant, jo els convide que es queden amb nosaltres perquè anem a conèixer aquesta evolució del sol i aquest abandonament agrícola, però en el nostre territori, no més enllà, sinó ací, en la comarca de la Safor. I tot això, l'excusa és una investigació que s'ha fet sobre els canvis d'usos del sol i abandonament agrícola a la nostra comarca, a la comarca de la Safor. Tenim amb nosaltres els autors d'aquesta investigació. Ells són investigadors del campus de Gandia de la Universitat Politècnica de València. Els presenta Virgínia Garófano. Virgínia, molt bona vesprada. Bona vesprada. I Rafael Delgado. Rafael, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Bueno, ja no és la primera visita que es feu al test de magazín per a parlar d'una qüestió o d'altra, però anem a centrar-nos en aquesta tasca investigadora. La primera pregunta, entre els dos, vull que sigui aquesta xerraeta, Virgínia, Rafa, quin era l'objectiu d'aquesta investigació sobre els canvis d'usos del sol i abandonament agrícola en la nostra comarca? Objectius principals que marcaven les línies de treball. Sí, com has dit, tenim investigacions que s'han fet a nivell provincial, però volíem fer una quantificació i una interpretació dels canvis que han ocorregut al paisatge de la Safor, no? A casa nostra. Sí. Aleshores, el que hem fet és definir una sèrie d'usos i cobertures, com bé has dit, que ara podem especificar els que són, i veure com han anat canviant al llarg de gairebé 70 anys. Mm-hmm. La primera pregunta, Rafa, després anirem comprovant-ho àmbit per àmbit, però aquests resultats, aquests canvis durant els anys 70, has dit? Del 50 al 2020. Ara, al 2020. 70, sí, sí. És per a preocupar-nos? Ostres, en general. Bona pregunta. O simplement és un canvi absolut? Anem a veure. Jo crec que són per a conèixer-los i per a analitzar-los i per a planificar què anem a fer en el futur amb el territori. És molt important, no? Però jo abans volia dir una cosa, i és sí. la primera cosa, agrair i felicitar-nos de que hi hagi una entitat com el CDR de la Safor que impulsa la investigació sobre temes rurals i agraris, molt, molt interessant. I després dir que això és un poquet un reciclat de la meva tesi, de la que Virgínia va ser directora i gràcies a ella es va finalitzar, i és, diguem, és aprofitar una sèrie de documents que són únics i irrepetibles, com són el vol americà de 1957, que retrata el territori abans dels majors canvis que s'han conegut des del Neolític i que ens permet conèixer el que ha passat després de el major canvi i la transformació de l'agricultura típicament circular, en cicles tancats, etc., a una agricultura lineal, externalitzada, etc., que depenia fortíssimament del petroli i dels productes de síntesi. No? Aleshores, això ens permet una sèrie d'anàlisi. No? Respecte al que preguntes, és per preocupar-se. Bé, jo crec que ens ha de moure a la reflexió. No? Ens ha de moure a la reflexió, hem d'analitzar la situació actual i tota la incidència que tenen aquests canvis i pensar què anem a fer en el territori i amb els nostres recursos. Això és fonamental. Almenys la gent ho ha de conèixer.
Així és, i per això nosaltres anem a analitzar aquest treball per a donar pinzellades d'aquesta investigació, d'aquest treball exhaustiu tan interessant. Estem parlant, per veure un poc el finançament, les parts implicades, hem nomenat el CDR, el Centre de Desenvolupament Rural, també està COCEDER, que és la Confederació de Centres de Desenvolupament Rural, i tot això amb finançament estatal, no? Exacte. El COCEDER té un programa d'investigació científica i tècnica de caràcter ambiental que desenvolupa cada any amb diferents temàtiques. Sí. Enguany hi havia una temàtica relacionada amb els recursos naturals i l'abandonament agrícola, i vam pensar que aquesta temàtica era molt bona per a fer aquest estudi, no? I intentar encaixar-lo en este àmbit d'investigació. Doncs el CDR, que forma part de COCEDER, va impulsar l'estudi amb el finançament del Ministeri. Estem parlant d'investigació, hem de parlar d'una metodologia que suposa que s'haurà seguit al detall, perquè tot ara va a través de punts de mostreig, no? Distribuïts per el territori. Com s'ha fet aquesta metodologia? Comenteu-nos. Vam fer una trama de punts que coincideix amb les quadrícules UTM, no? Hi ha com 500 metres de separació entre els diferents punts, i vam evaluar una xarxa de 1.724 punts en total. En cada punt vam evaluar la cobertura o l'ús que hi havia en quatre moments diferents, que són les quatre imatges aèries que tenim. Aquesta metodologia facilita el fet que els resultats siguin al detall, és a dir, que siguin fidels a la realitat, i aquest mostreig és realment de tot l'àmbit territorial. Sí, exacte. Estem cobrint tota la comarca, encara que anem evaluant punt per punt. No és un mostreig, diguem, per àrees o polígons de diferents tipus, sinó que són punts d'avaluació. Però anem a cobrir tota la comarca amb aquesta metodologia. Estem parlant d'una anàlisi multitemporal que dona uns resultats que jo crec, si vos sembla, podíem entrar, no?, per analitzar-los, per allò de parar atenció i aquesta anàlisi futura que està dient Rafa, que és fonamental, i per això s'investiga, per a dir, escolteu, això és el que hi ha, traguem conclusions i actuem. Exacte. Molt bé. Densificació forestal. Sí. I és que sembla que ha augmentat les zones amb arbres en el sòl del nostre territori. Exacte. Als anys 50 teníem solament un 8% de la comarca en cobertura forestal arbrada, principalment arbres. Actualment tenim un 17%. Si mirem a grans trets els mapes que podeu veure a l'informe, la zona forestal en general no ha canviat massa, però sí que han canviat els tipus de cobertures dins d'aquesta zona forestal, no? Sí. Tenim, segons el nivell de desenvolupament de la vegetació, tenim una cobertura que són les pastures o els afloraments rocosos, després tindríem els matollars i després l'arbrat com vegetació més desenvolupada. Doncs el que teníem als anys 50 era una vegetació principalment formada per pastures i matollar, i ara el que tenim és una superfície arbrada molt més gran, molt més ampla. Tenim una expansió forestal que, diguem, és externa, que va colonitzant altres espais que abans no eren forestals, però també tenim una colonització forestal interna o una densificació, perquè les zones que són forestals cada vegada tenen una vegetació més densa, més desenvolupada, i que suposen un risc en cas d'incendi. Clar, allà anava, perquè en principi, de per si, l'increment de la massa forestal, bueno, ni és bo ni és roïn, no sé, des de la ignorància, però està aquesta perillositat d'incendis forestals. No és bo ni és roïn, és simplement nou. Sí. És dir, des del neolític no hem tingut mai tal densificació forestal. Hem passat d'un extrem a un altre, no? Hem passat d'un segle XIX on les cròniques dels viatgers ens diuen que era difícil trobar arbres en les muntanyes per la sobrepastura i una població encara, una població molt nombrosa en l'interior i encara molt lligada directament al primari. L'aparició de la filoxera al començament de les primeres migracions i ja el desencadenament de lo que s'anomena sociològicament l'èxode rural de segona meitat del segle XX, que precisament és el que ens permet fotografiar aquesta foto del 57 del vol americà,
I passem d'un estat de total esquilmament de recursos forestals a una situació absolutament nova en la qual, a partir de l'aparició del petroli i de que l'economia es terciaritza i que tots som youtubers, per sí. fer una broma, sí. però ja ens deslliguem del món rural, es deixa de pressionar absolutament, es deixa d'incidir en un paisatge mediterrani que durant més de 9.000 anys ha estat esculpit per l'ésser humà. D'acord? Aleshores, no és ni bo ni roïn, simplement és nou. Sí. I com a nou hem de canviar el xip, és a dir, no podem donar respostes a aquesta nova situació en idees de 60, ni de 70, ni de 80. És a dir, han de pensar que al segle XXI i probablement al segle XXII el protagonisme del territori va correspondre als boscos i ja no als espais agraris, perquè el món agrari està desapareixent. Aleshores, n'hi ha que, és a dir, tornem al concepte romà en el qual l'àger, el forest, que era lo de fora, sí. Era un espai totalment desconegut i ignot, no, diguem, no? I aleshores n'hi ha que formular noves formes de gestió, de vertebració del territori. Es parla molt de l'Espanya vaciada, etc. Tot té relació. És a dir, no és una solució ni un problema senzill d'abordar, és un problema que hem de pensar molt seriosament i és nou. Així és. Sobre aquesta Espanya vaciada, anem a aquests moviments, no? Desplaçaments de la població. En parlarem en aquest tercer aspecte, per el que fa al creixement urbanístic, sobretot en la zona de la costa, però abans, bueno, abans de canviar a l'altre tema de l'abandonament agrícola, que som conscients d'aquesta realitat, trista realitat, el tema d'aquesta massa forestal, clar, aquest perill, d'incendis, va lligat al canvi climàtic, que incrementa aquest perill, no? D'aquesta massa forestal. Sí, sí. S'ha de tenir en compte. També perquè tenim una biomassa molt gran. Doncs claro. En cas d'incendi i tenim masses forestals molt contínues i denses, aleshores, si hi ha un incendi, encara que sigui xicotet, és molt difícil d'aturar-lo. Aniria en... El que passa és que ahir també hi ha que distingir una qüestió d'escala, i és que el canvi climàtic es mou ràpidament, però en una escala molt major que el creixement del bosc. Aleshores, el principal problema que tenim ara mateix és l'enorme acumulació de biomassa que no està sent utilitzada. A banda d'això, sí. el canvi climàtic i l'acumulació de períodes secs de dèficit hídric estan estressant els boscos. Els boscos cada vegada tenen més estrès i, en cas d'incendi, cada vegada la disponibilitat és major. No sols és quantitativa, sinó qualitativa també, la part que toca. I aleshores, el que passa és que s'ha demostrat ben clarament que la resposta que estem donant als incendis forestals, i principalment pot ser que els incendis forestals ens facin posar les coses en el seu lloc, la resposta que està donant-se als incendis forestals és totalment ineficient, és totalment desmesurada i no soluciona el problema. Cada vegada anem a tindre incendis més grans. Aleshores, això és una de les qüestions, és a dir, la no utilització de recursos ens clava en una situació d'emergència extrema. Aquesta és la qüestió. Ahí està, aquesta és la situació. Vosaltres doneu les dades. Altre aspecte, com a conclusió d'esta investigació, l'abandonament agrícola, i és aquest abandonament massiu de terrenys agrícoles que en els anys 50 era l'ús predominant, no?, en el nostre territori. Sí, molt bé. Suposava l'ús agrícola del territori un 48% de la comarca. I, de fet, el 40% de la població als anys 60 es dedicava a l'agricultura. Ara mateix, solament un 4% de la població es dedica a l'agricultura. Doncs hi ha molta gent que ja no fa aquest ofici, no? I és també un motiu per el qual moltes terres s'han anat abandonant al pas del temps. El que veiem és que als anys 50 hi havia una proporció important de cultius de secà, llenyosos de secà, com l'olivera, el garrofer, l'ametler, que o bé han estat transformats en agricultura de regadiu, principalment taronger, o s'han incorporat al bosc. Ara podem veure un bosc de pi blanc, per exemple. No? I els cultius herbacis de regadiu, com era l'arròs que teníem així a la Safor, o les hortalisses, progressivament també passen a ser taronger i finalment el que veiem en l'última transició 2000-2020 és un abandonament massiu a la comarca. Tenim un terç dels terrenys cultivables abandonats.
el que suposa més d'un 11% de tota la comarca, de tot, sí, de tot el territori. Doncs és un problema a nivell d'una gran quantitat de zones que podrien, dels terrenys fèrtils que tenim a la, sí, comarca, que estan abandonats. Productius abandonats. Sí, i que també suposen a vegades un reclam perquè, com és un terreny que la gent ja no vol, no es valora i es deixa per a la construcció d'infraestructures o no, la gent, diguem que posa menys valor ja al terreny agrícola. Així és. Estem perdent bona part, una part important de la nostra tradició com a poble, no? En perdre aquesta activitat agrícola, Rafa. Sí, bueno, i hi ha que ressaltar una cosa molt important, i és que això està passant, és a dir, el que es reflecteix en aquest estudi no està passant en una comarca que ha sigut un exemple històric d'èxit agrícola. Sí. O sigui, ahir darrere això està passant molt més, i hi ha una desruralització que ja directament és una fugida del món rural, no? Diguem que la foto del 57 ens permet constatar moltes coses que, per exemple, va reflectir Fontavella en el seu tractat de l'Horta de Gandia, i hi han coses realment increïbles, no només de cultura, sinó també de territori, de paisatge, de factor humà, és a dir, tot això es pot resseguir en aquestes fotos, és a dir, les antigues tècniques tradicionals de les espatleres, no hi havia plàstic, evidentment, dels recs induïts pel carabassí, el rec del carabassí, les taones, etc. Tot això es pot arribar fins i tot a distingir, l'estructura dels cultius. És a dir, l'ús tradicional del territori té un valor transversal que supera lo econòmic, i és un valor cultural, un valor sociològic, un valor de cohesió social molt important, i un valor històric, i ara mateix ho veiem, el tema patrimonial, com han donat el canviasso en tot el tema de l'Horta de Gandia, que tenia tal importància, el rec Amanta, sí, a partir de la Sud en Carròs, per a arribar a muntar aquest sistema que està funcionant en moltes queixes i en molts problemes, que és el sistema del rec per degoteig, que al final estalvia aigua, però no sabem què significa això d'estalviar aigua. És a dir, què és estalviar aigua? És llevar-li aigua a l'aqüífer, al fi i al cap, no? És a dir, el sector agrari s'ha vist, diguem, abocat i s'ha vist a l'albur de molts interessos aliens que, diguem, això han incidit en esta comarca, i això és de fer pensar, perquè si esta comarca, que ha sigut tan potent agrícolament, està en esta situació avui en dia, en tota la potencialitat de clima, de sol, d'aigües, etc., la resta del territori, imagineu-vos com està, no? Així és. És lamentable, no?, que s'han de fer reflexionar aquestes idees. Estem ja a la recta final del programa. Ese tercer aspecte, dins de les conclusions d'esta investigació, el creixement urbà, ese increment més que destacable dels usos urbans entre el 2000 i el 2020, no? Especialment. Especialment, sí. Als anys 50 teníem un 3% més o menys de la comarca urbanitzat, no? Amb els diferents usos residencials, infraestructures i industrials, que eren molt poquets, i ara tenim un 12% al 2020 de superfície. Hem passat del 3 al 12%. Gairebé, si tenim un 11% de cultius abandonats, imagineu que és la mateixa superfície de zona, sí, urbanitzada que de zona abandonada, agrícola abandonada. Sí. I especialment la categoria que més ha augmentat són les infraestructures. Totes les carreteres i especialment vies de comunicació i la urbanització de la costa. Clar, infraestructures que moltes vegades també podríem obrir el debat de era precís, no? Ese també seria un altre debat. Bé, això de la justificació ja sabem que cadascú la mira d'una manera. Ara fa poc hem estat, que ja no se sent parlar d'això, ja no se sap si ha sigut un boomerang d'algun grup polític per atraure l'atenció o què, hem estat parlant de la CB60, sí, i això ha reflectit molt bé aquesta situació, és a dir, la pèrdua d'interès o el desviament de l'interès per part d'altres grups que, diguem, són capaços de canviar
les coses de lloc, no? El fet de que es faci aquesta carretera per mig de l'Horta de Gandia va transformar absolutament la comarca, perquè l'Horta de Gandia és una unitat paisatgística única, diríem, en el món. Sí. Històrica, cultural i paisatgísticament. Però quina oposició n'hi ha a això? Només es tracta d'un partit polític que vol rascar uns quants vots? Pues em sembla molt poquet. I lamentablement aquesta situació ens porta a això, a estar indefensos i estar exposats a aquesta erosió de tot tipus que d'alguna manera jo crec que com a societat hauríem de prendre consciència i empoderar-nos i decidir també sobre el nostre futur, no només a curt plaç, sinó també a mitjà i a llarg plaç. Respecte a aquesta última qüestió d'aixòs canvis en el paisatge de la comarca de la Safor, clar, això va acompanyat d'un èxode poblacional des dels municipis de l'interior cap a l'exterior, no? Hem observat aquests moviments, encara que la Safor és una comarca litoral, també hem observat un moviment de població i com els municipis com Llocnou o Almiserà han perdut molta població, tenen un decreixement, i en canvi altres com Guardamar o Miramar o Gandia tenen un creixement exponencial. I tant. Vaig a donar els percentatges que ho dona vosaltres amb el vostre treball d'investigació. El major decreixement, Rafael Cofeira, amb una baixada del 21%, Llocnou de Sant Jeroni amb una baixada del 19% i Almiserà amb menys 10%. I és de major taxa de creixement, heu nomenat a Guardamar de la Safor, amb un 234% d'increment i Gandia supera amb un 277%. Estem parlant, ja per acabar, és un nou paradigma territorial, no? Sí, és un nou paradigma, és un nou paradigma territorial, però jo voldria dir que això no és casual, eh? Uh-huh. Això no passa perquè ve l'època de la floració i apareix, no? Això passa perquè la gent no té les mínimes condicions per a viure en el territori. Això passa perquè no hi ha infraestructures, perquè no hi ha serveis. És a dir, el transport públic brilla per la seva absència. No hi ha llocs de treball al món rural. I la gent jove, especialment la gent jove, el qual és un drama, té que acabar movent-se. I això pot vindre bé a alguns territoris i ho poden veure en cert interès, però la veritat és que territorialment és un desastre i això s'anomena desvertebració. Així és. I això ens ho hem de mirar. Vosaltres parleu, vosaltres diu, nosaltres no venim ací a arreglar el món, venim a investigar, a dir el que hi ha, i després cadascú que actua en conseqüència. Però el que teniu clar vosaltres és que tots aquests canvis, aquesta evolució del nostre territori, necessita respostes urgents, transversals i optimitzades, no? Sí. És el vostre crit. Exacte, que hi hagi un caixer, per exemple, a Potries, això hauria de ser una cosa bàsica, no? Si la gent no pot anar a traure els diners al seu poble, imagineu, no? La fiscalització, una fiscalització diferent als municipis xicotets, perquè la població espanyola va creixent. Hem crescut en els últims 20 anys un 15%, però la població del món rural i especialment dels municipis xicotets ha baixat un 20%. Aleshores, el moviment poblacional està molt clar i hem de fixar la població als municipis rurals i xicotets. I com ho fem això? Amb serveis i amb una fiscalització diferent. Pense jo, és la meva opinió. Sí. Suposo que coincidixes, no, Rafa? Sí, absolutament. Amb la teva companya d'investigació. No es tracta de repoblar, es tracta de crear les condicions. Sí. I si les condicions són bones, no caldrà anar a buscar gent. La gent anirà a buscar el territori, perquè el territori té una sèrie d'avantatges molt importants de qualitat de vida, i això és molt important, de qualitat i de quantitat de vida, que la gent les aprecia. I aquest problema de desvertebració que és tan greu i que va ser més greu en el futur i que està fins i tot manifestant-se a tots els àmbits, a totes les escales, n'hi ha que afrontar-lo però ràpidament. I no es tracta de fer una direcció general de despoblació, es tracta de prendre mesures reals. Així és, reals i efectives. Exacte. I urgents. Moltíssimes gràcies. El que està clar, com dieu vosaltres, és que tots aquests canvis d'usos del sol i aquest abandonament agrícola tenen les conseqüències ambientals, culturals, econòmiques, socials, i es du a parlar de, malauradament, de desvertebració del territori de la nostra comarca. Esperem a qui corresponga, com dirien en Ràdio Gandia Ser, en el Poroi, que prenguin cartes en l'assumpte, encara que totes i tots tenim part activa al respecte. Virginia, Rafa, moltíssimes gràcies. Més que interessant esta xerrada al voltant de la vostra investigació i esperem
que aquesta teoria servisca per a dur-la a la pràctica. Moltes gràcies. A vosaltres, gràcies. Posem nosaltres ja el punt i final interessant. Hem de reflexionar al respecte. Gràcies per estar ahí i els esperem en el pròxim programa.